especial per l'exentrenador blau Emili Vicente. El filial del Lleida va jugar el darrer partit de Lliga que s'havia suspès la setmana passada amb motiu de dol per la pèrdua d'Emili Vicente. Per això també es va fer un minut de silenci abans de començar el partit davant el Sant Cristòbal. El Lleida va donar molt bones sensacions i va posar punt final a una segona volta que els permet quedar cinquens a la classificació. Bueno, del partit molt bona. La veritat és que el primer temps de l'equip ha estat espectacular. Hem jugat amb un nivell altíssim, amb una possessió de pilota grandiosa a favor nostre. Sí que també hi havia el condicionant de que ells no jugaven res. Un equip que ha quedat quart, guanyés o perdés avui. Nosaltres ens jugàvem molt, que és intentar quedar cinquens. Crec que el primer temps ha estat espectacular a nivell de possessió, a nivell d'actitud, a nivell de gols, que hem sortit a la primera part molt intensos. Han patit una mica els segons, els primers 15 minuts. L'equip, bueno, ha estat una mica més reculat, no tenia tant la pilota. Són 15 minuts que ho han passat malament i quan hem aconseguit el tercer ja la cosa ha canviat. El Lleida es va posar per davant el marcador gràcies a la rematada de Sergi Gómez. I dos minuts més tard, Serrano feia el segon, marcador amb el qual marxaven al descans. A la represa, aquesta acció clara de penal a favor dels visitants va retallar distàncies després que Albert el convertís a la perfecció. Però el filial va seguir lluitant i aquesta acció curiosa va acabar amb el tercer. Finalment, Serrano tancava la golejada amb el quart i definitiu. Vam començar intentant créixer des del darrere, un equip que volíem defensivament millorar, ho vam aconseguir. Després vam passar amb una altra opció, que era ja, després de créixer a nivell defensiu, créixer en pilota, i l'equip, bueno, ja ho hem vist, a nivell tant defensiu com ofensiu, ha crescut moltíssim, el jugador s'ho ha cregut, el jugador està molt suelto jugant al camp, molt tranquil, i tret d'aquests dos últims partits, aquí a casa amb el Sant Ildefons i el de Balaguer, que van ser dos derrotes, que han empanyat una mica aquesta part final, penso que amb el partit d'avui ho llimpiem tot, rubriquem una cinquena plaça i penso que és un excel·lent per l'equip. El tècnic lleidatà seguirà dirigint el filial la següent temporada. L'equip ha anat de menys a més i Mariani es va mostrar satisfet del bon treball dels jugadors i d'aquest final de temporada.